En una ciutat bulliciosa es va anunciar un nou projecte d'hort comunitari. Tothom estava emocionat per cultivar verdures fresques i flors boniques. Això serà increïble! Va exclamar l'Anya, una noia animada amb ulls brillants, somiant amb tomàquets sucosos i enciam cruixent. Entre les cares emocionades hi havia el Ruan, un noi reflexiu que utilitzava una cadira de rodes. Li encantava la natura i somiava amb ajudar, però sovint es preocupava per encaixar. L'Anya i els seus amics estaven ocupats marcant parcel·les per a les seves plantes, xerrant sobre qui plantaria què. Hem d'acabar aquí i portar l'aigua allà, va dirigir l'Anya, plena d'energia. El Ruan es va acostar rodant, amb una mirada esperançada al seu rostre. Puc ajudar també? Va preguntar suaument. L'Anya va fer una pausa, després va mirar els camins estrets i el terreny irregular. Oh, Ruan, podria ser difícil. La terra és molt tova i els camins són petits. Les seves paraules, tot i que no pretenien ser poc amables, van semblar una barrera. Les espatlles del Ruan van caure una mica. I realment volia formar part d'això. La senyora Helena, l'amable líder comunitària, va notar l'intercanvi. Es va agenollar al costat de l'Anya. Anya, cada parell de mans i cada ment poden ajudar a fer que el nostre jardí sigui meravellós. La senyora Helena va somriure càlidament al Ruan. Ruan, què creus que necessitem més ara mateix? El Ruan es va animar. Bé, hem de planificar on va tot perquè puguem arribar a totes les plantes fàcilment. Potser podem dissenyar alguns parterres elevats, va suggerir, assenyalant un esbós que havia dibuixat ràpidament. L'Anya va mirar el seu dibuix detallat, sorpresa per les seves idees reflexives. Ella s'havia centrat tant en només cavar. La senyora Helena va assentir. Aquesta és una idea brillant, Ruan. Els parterres elevats farien que tothom pogués cuidar les plantes més fàcilment. Després es va girar cap a l'Anya. De vegades, pensar de manera diferent ens ajuda a trobar les millors solucions. Assegurem-nos que el nostre jardí tingui espai per a tothom. L'Anya va començar a veure les coses de manera diferent. Els nens van començar a adaptar els seus plans, amb el Ruan guiant-los sobre l'accessibilitat. Van construir parterres de fusta elevats i resistents, perfectes per cultivar espinacs, pastanagues i pebrots dolços. El Ruan, des de la seva cadira de rodes, es va convertir en el planificador principal, aconsellant sobre la ubicació de les plantes i l'accés a l'aigua. Poseu els tomàquets més a prop de la vora aquí, cridaria, necessiten molt de sol. L'Anya i els seus amics van treballar dur, cavant, plantant i regant. Quan van tenir un problema per arribar a una branca alta, el Ruan, amb una eina de pinça llarga, va ajudar a podar-la amb cura. També va fer un seguiment del calendari de plantació i va recordar a tothom quan havia de regar l'alfàbrega i la menta sedegades. La seva mirada aguda i la seva planificació acurada van ser inestimables. Lentament, el jardí es va transformar en un paradís vibrant. Flors de colors van florir i les fileres de verdures verdes van prosperar. Tothom va treballar junts, assegurant-se que els camins fossin prou amples i els parterres elevats accessibles. El Ruan sempre estava enmig de l'acció, amb un gran somriure a la cara, sentint-se completament inclòs i valorat. Una tarda assolellada, mentre recollien la primera tanda de cogombres grossos, l'Anya es va girar cap al Ruan. Ruan, sento molt no haver vist al principi quan podies fer, va dir sincerament. Has fet el nostre jardí molt millor i ets el millor planificador que podríem demanar. Ruan simplement va somriure, feliç de formar part de tot. L'hort comunitari es va convertir en un far d'inclusió, demostrant que quan fem espai per a tothom, els nostres esforços compartits floreixen en quelcom realment bonic. Les persones amb discapacitat mereixen la inclusió, no les excloeu mai de les oportunitats, feu espai per a tothom. Les seves perspectives i habilitats úniques ens enriqueixen a tots. Recordem sempre obrir els nostres cors i ments, construint un món on tothom tingui l'oportunitat de brillar. Subscriviu-vos a Catalandepo, doneu m'agrada a aquest vídeo i comenteu a continuació per compartir les vostres opinions sobre com fer les nostres comunitats més inclusives.